Banyoles ha tornat a convocar el concurs infantil de punts de llibre de Sant Jordi, un concurs que fa 24 anys que s'organitza i que està adreçat als nens i nenes des dels nadons fins als 12 anys. La Biblioteca de Banyoles reparteix les cartolines sobre les que s'han de fer les creacions i hi ha temps per presentar els treballs fins al dissabte 28 de març. El dia 1 d'abril, un jurat integrat per professionals del món artístic i cultural farà una primera selecció amb els que considerin que són els millors treballs. A partir d'aquí s'obrirà un període de votacions que s'estendrà des del dia 2 al 15 d'abril per votar els millors dibuixos de cada categoria. Els premis s'entregaran, com sempre, durant la Diada de Sant Jordi. A 6:15 de la tarda, des de l'escenari que cada any s'instal·la a la plaça Major, es donaran a conèixer els guanyadors o guanyadores de cada categoria. Les categories estan dividides en grups d'edat. Concretament n'hi ha tres, els petits, des de P0 a P4, els mitjans, des de P5 a segon de primària, i els grans, pels alumnes d'entre tercer i sisè. Evidentment, la temàtica dels dibuixos ha de girar entorn la llegenda de Sant Jordi i el dia del llibre. Els punts de llibre guanyadors s'editaran i seran els punts de llibre que es repartiran des de la Biblioteca de Banyoles al llarg de tot l'any fins al Sant Jordi de l'any vinent.